Ferran Pujol és un dels impulsors d'un projecte de serveis d'informació, assessorament, recerca i prevenció del VIH al nostre país, BCN Checkpoint, clarament popularitzat a Barcelona entre gais. Des d'aquesta plataforma es promouen trobades, l'intercanvi de coneixement respecte al VIH-Sida, així com la visibilització del col·lectiu seropositiu dins de la comunitat LGTB. Pujol reivindica el paper de la detecció precoç en la lluita contra la sida i afirma que és una de les eines més importants per a la seva prevenció. D'aquestes i moltes més coses ens parla en una entrevista que ha concedit a IDEM TV. Explica'm la vostra entitat, doncs, quan va néixer, quins són els objectius, els serveis i la història que teniu. I la nostra entitat, el projecte dels noms, va néixer l'any 1993 per tal de donar resposta a les inquietuds i la problemàtica que ens plantejava el VIH, la sida, en aquell moment. Jo en soc membre cofundador, conjuntament amb la meva parella, en Michael Melbrook, un activista també de molt llarga trajectòria, i altres persones que un dia d'octubre del 93 vam decidir que necessitàvem conformar un espai propi perquè els pocs que existien en aquell moment i en el que jo mateix havia participat com a voluntari no responien a les nostres necessitats. I amb això vull dir que volíem construir una organització que fos de pacients, de persones, la paraula pacient no és la que més m'agrada, però de persones amb VIH directament afectades. És a dir, que poguéssim expressar la nostra veu a través de nosaltres mateixos. I per aquest motiu, doncs, vam pensar que calia, en primer lloc, donar visibilitat a l'epidèmia. Pensa que l'any que coincideix amb la fundació del projecte dels noms, 93, en aquests anys, 93-94, hi va haver el pic més alt de mortalitat per la sida a Espanya. Morien un promig d'entre 3, 4, 5.000 persones cada any. En aquest moment el que calia, i malgrat tot no s'hi prestava l'atenció necessària, vam pensar que el projecte dels noms, The Names Project, que és un projecte americà que surt del cor gay de la ciutat de San Francisco, de fet és en Cliff Jones, que és un activista molt conegut i de molt renom, qui té la idea de llançar aquest projecte honorant els morts de sida, honorant els companys i per tant fent-los visibles, és a dir, transformant la fredor de les estadístiques, la dels milers, més tard desenes de milers i finalment milions de morts, amb noms i cognoms reals. D'aquí que ens diem projecte dels noms perquè enteníem que al darrere de cada pèrdua humana hi havia no només una xifra, sinó una vida que calia honorar, que calia recordar. I ens va semblar que això, tot i ser molt americà, des del mateix concepte de memorial fins al que és un quilt, un patchwork d'aquesta mena, podia ser extrapolable a Catalunya. I així va ser. De fet, no només a Catalunya, el projecte dels noms, en el seu millor moment, es va estendre per 44 països. Nosaltres en vam ser un d'ells. Això va ser la nostra primera acció en el sentit de donar a entendre que la sida podia afectar tothom en aquell moment i que, per tant, eren persones les que sucumbien a l'epidèmia i que això era un problema de salut pública molt i molt greu. El projecte va ser molt ben rebut, perquè això de veure tapissos, ni diem tapissos, però en realitat seria més aviat traduït del concepte quilt, serien mantes, no? Tapissos confeccionats per familiars, per amistats, per les parelles de les persones mortes, doncs és una cosa molt entranyable. De fet, és una immensa obra d'art que està feta en aquest cas no per artistes, tot i que alguns dels que l'han fet són artistes professionals, però la majoria són gent anònima. I això no provocava cap mena de rebuig, tot el contrari, era cridaner, cridava l'atenció i les persones realment no es queden indiferents després de veure el tapís memorial. Hi ha un abans i un després. Quina evolució a partir d'aquí va haver en els darrers anys? Es van incrementar serveis, objectius? Això ens va servir, deia, per poder mostrar realment quin era l'abast i l'impacte del VIH a Catalunya. Durant molts anys vam estar exhibint aquests tapissos a l'avinguda de la catedral, perquè era un espai ampli de la ciutat, apropant-los a la ciutadania, van anar per les escoles, van anar per tot arreu. Els pengem encara cada 1 de desembre a les façanes de l'Ajuntament i del Palau de la Generalitat i també de la Diputació en un acte simbòlic, doncs, de reconeixement de que el problema de la sida no només no està resolt, sinó que encara cal combatre, i evidentment, no? Amb els anys, és clar, això va ser
ser un primer espai que va ser molt beneficiós per a moltes persones. Va permetre que moltes persones afectades trobessin un punt de conjunció on resoldre o on processar, més ben dit, els seus dols. Els dols de les pèrdues, els dols dels morts, aquí teníem mares que feien aquests tapissos i els venien a cosir en els nostres tallers, fins a persones que es dissenyaven inclús el seu, perquè deien, jo quan em mori vull formar part d'això, no vull quedar oblidat en l'anonimat, diguem, del que seria un espai funerari general. No? Ara pot semblar una mica macabre tot això, però és que n'havíem de parlar diàriament de la mort. Amb els anys, però, les coses van anar evolucionant. I l'any 90, a mitjans de la dècada dels 90, quan comencen a irrompre els tractaments antiretrovirals efectius, nosaltres ens vam avançar i l'any 94, que ja hi havia tractaments no tan efectius, però que ja començaven a emergir una sèrie de tractaments antiretrovirals per fer front al VIH, jo personalment vaig ser diagnosticat l'any 86, vinc d'una època en la que no hi havia absolutament res, o sigui, no hi havia cap opció terapèutica i, per tant, la resolució de la infecció era la mort, sense cap mena de dubte, però ja veieu que en el meu cas i també en el cas de molts altres, afortunadament, doncs no va ser així. De fet, es calcula en l'actualitat que un 30% dels que ens vam infectar a començaments de la dècada dels 80, és a dir, ben bé quan va aparèixer l'epidèmia, són vius. Això està molt bé, però és clar, a vegades un li fa pensar que el 70% són morts, no? I dona una imatge doncs, de quin ha estat l'abast, no? D'aquesta desfeta. Així com sigui, a començaments dels 90, el tractament antiretroviral comença a rompre, i es comença a fer cada cop més complexa. Greus efectes secundaris, moltes preses de pastilles, amb restriccions dietètiques, amb molta toxicitat i, per tant, doncs, amb un tractament que començava a ser incipientment efectiu, però no era massa viable perquè era difícil de mantenir-lo de forma sostinguda. I vam crear Infotrat, un projecte que va ser pioner i que encara avui en dia rep moltíssima atenció. Infotrat és un programa d'informació en tractaments creat per pacients o per persones, més ben dit, per persones que vivim amb VIH, per persones que viuen amb VIH, és a dir, des de la perspectiva d'aquell que es pren els tractaments. I aquest va ser un projecte molt similar al projecte Inform de Califòrnia que vam intentar i vam aconseguir adaptar també en el nostre país. Aquest projecte segueix vigent avui en dia encara, de fet el 2014 complirà també 20 anys i es complementa en tres nivells, o s'estructura en tres nivells d'intervenció. Un, les visites individuals que fan les persones ja amb VIH a consultar sobre tractaments a veritables professionals que sense ser metges poden donar una orientació complementària sobre l'oportunitat o no d'un tractament o d'un altre, d'entrar o no en un assaig clínic, de fer un canvi terapèutic o no fer-lo. En aquest sentit, servim a més de 600 persones de manera individual cada any. També dins del concepte Infotrat hi entren les trobades positives, aquest espai on som en aquest moment, que s'amplia en funció del nombre d'assistents i que de manera quinzenal, a vegades mensual, doncs dona unes xerrades informatives sempre al voltant dels tractaments del VIH, les innovacions terapèutiques, etc. etc. I per acabar hi ha un tercer nivell, que és el seminari o la jornada que organitzem cada any, que és la jornada de promoció de la salut i qualitat de vida per a persones amb VIH, que té lloc el mes de novembre, fent-ho coincidir una mica al voltant del Dia Mundial de la Sida, doncs que té una mitjana d'assistència de 300-350 persones, bàsicament totes elles afectades de manera directa, tot i que no de manera exclusiva, evidentment, però sí que la jornada s'adreça, igual que la resta del programa, a persones vivint amb VIH i que no té corol·lari. És, de fet, és la reunió més important a tot l'Estat, per descomptat, i potser fins i tot també a Europa, de persones amb VIH que de manera normalitzada s'apleguen per apropar-les als coneixements científics i tècnics i tot el que han sigut els avenços en el terreny del tractament antiretroviral per part doncs, de metges en un context i en un entorn que no és la fredor d'un hospital sinó el d'un seminari on es pot interpel·lar doncs, els ponents i d'això doncs, n'estem molt satisfets. És un programa que és totalment vigent. Algú podria pensar que potser com que el tractament antiretroviral s'ha simplificat moltíssim avui en dia, aquesta mena de serveis no són necessaris, però ho segueixen sent absolutament, perquè a partir del diagnòstic, justament ara que
que les recomanacions terapèutiques aconsellen pràcticament fer tractament de manera directa, no en tots els casos, però gairebé tots, i això serà realment cap on aniran les coses, no? De fet, el VIH és l'única infecció que no es tractava fins fa molt poc temps de manera directa després del diagnòstic, doncs fa que les persones, un cop diagnosticades, tinguin moltes inquietuds encara. Encara queda el tractament és més simple avui en dia, en molts casos el pacient el pot fer de manera molt senzilla, però un bon seguiment i una bona monitorització del pacient comporta que el pacient estigui realment molt informat. Aquesta no és una patologia qualsevol, i no només pel que fa a les qüestions relacionades amb l'estigma, sinó el propi tractament en si mateix és un tractament encara molt complex, encara que no pugui semblar. Pot ser un dels serveis més populars en el col·lectiu LGTB és el de la prova ràpida, si s'ha infectat o no del VIH. Parla'ns una mica d'aquest servei, des de quan existeix. I també alguna vegada t'havia sentit parlar de que estaves en contra, s'havia volgut prendre alguna mesura de que es pogués fer la prova ràpida a farmàcies o a... No, jo no estic en contra de que es faci la prova ràpida, tot el contrari, en soc un dels principals promotors, no va ser fàcil. Al contrari, quan nosaltres vam fer una aposta per la prova ràpida, vam trobar inclús, no només per la prova ràpida, sinó per celebrar el dia de la prova, que també el vam instaurar, la nostra entitat el va instaurar l'any 2004, d'això ja fa uns quants anys, en farà gairebé una dècada, és a dir, que ens vam anticipar bastant a la importància del diagnòstic precoç. El diagnòstic precoç en parla tothom ara, forma part de la retòrica del VIH, però en aquell moment era evident que les coses anirien per aquí. Per aquest motiu vam importar també un concepte, en aquest cas, que existia a altres països, que era centralitzar l'atenció mediàtica en el fet de diagnosticar-se precoçment. I d'aquí, que encara avui en dia, el dia de la prova, el 20 d'octubre, una data que vam triar nosaltres mateixos, se celebra a tot Espanya, arreu d'Espanya. Per cert, que a vegades es confon amb una jornada internacional i no és així, perquè només la celebrem a Espanya, no a l'estat espanyol. Això vol dir que nosaltres el que volíem era, i el que enteníem és que havíem de fer un avançar moltíssim en aquest terreny, en el diagnòstic precoç, i per tant totes les eines que poguessin ser viables, com era una prova de detecció ràpida que ja es veia venir que augmentaria la demanda, només vam esperar a que tingués uns nivells de sensibilitat i d'efectivitat, per dir-ho d'aquesta manera, no? Doncs suficients com per poder-lo ofertar tal com s'ofertava el que hi havia disponible fins aquell moment, que eren els tests ELISA, no? I de fet una prova ràpida és un test ELISA, en certa manera és un test de detecció d'anticossos, avui en dia també es pot utilitzar per diagnosticar a través de l'antigen P24, que està present abans del... és més complicat això perquè només al començament, si la infecció és molt recent, hi ha algunes oportunitats més de diagnosticar. Malgrat tot, un Western Blot és el que ha d'acabar confirmant la prova, però això es veia venir que causaria un impacte important. Per tant, l'any 2006 vam optar per implementar la prova ràpida després de fer uns estudis d'acceptabilitat en què també finalment hi van acabar participant altres entitats, i això va produir un augment importantíssim pel que fa a la demanda del test. En el nostre cas, un augment superior al 400%, perquè la prova ja la fèiem abans de manera convencional. De fet, avui en dia ningú vol fer cap prova convencional, la gent vol la prova ràpida amb els resultats immediats. El que nosaltres som és molt curosos amb l'utilització d'aquestes tecnologies. És a dir, la prova ràpida, per la seva aparent senzillesa, permet fer proves en qualsevol mena d'entorns. Però això no contempla sempre els aspectes ètics que ha de comportar una prova de detecció. Una prova de detecció és en si mateix un diagnòstic, diguem-li com vulguem, però és un diagnòstic. I un diagnòstic del VIH comporta una sotregada emocional importantíssima en la majoria, per no dir el 100% dels casos, que hi s'ha de donar un entorn en què les persones no només es puguin sentir confortables i d'alguna forma recolzades, sinó que, a més, es puguin derivar correctament als serveis sanitaris. És a dir, fer proves per obtenir només dades epidemiològiques no és ètic, no està ni recomanat per cap estament. És a dir, al contrari, es desaconsella. En si mateix, el que jo he criticat és que qualsevol programa de cribatge el que ha de fer és garantir el tractament de les persones que ens resulten afectades. Però això amb VIH i amb qualsevol altra patologia. És a dir, que un programa de cribratge ha de garantir el tractament de l'infectat. Imagineu-vos, si no, per què serviria? Només per fer-ne estadístiques. Aleshores, el que els hi passa, tant a les farmàcies
no totes potser, com a fer proves amb entorns que no són adequats. Jo no sóc partidari de fer proves ràpides ni en contextos d'oci ni en locals nocturns. Per descomptat, no donant el resultat en allà, però tampoc veig ara clar ni haver-les de fer en allà. Perquè si ho preguntéssim a les persones que han estat diagnosticades correctament, obtindríem la resposta del per què. És a dir, si els preguntéssim si els agradaria haver estat diagnosticats d'aquesta manera, en un entorn no adequat, jo penso que ens donarien la solució de la resposta. I per tant, hem de procurar sempre que hi hagi un context de confidencialitat, d'intimitat i sobretot de suport de la persona. És que avui en dia hi ha uns conceptes i unes creences molt equivocades al voltant del VIH. Es repeteixen constantment tòpics com que la gent no els preocupa tant infectar-se, com que ja faran tractament que fins i tot amb una sola pastilla. Res d'això coincideix amb la realitat. I malgrat tot, els mitjans de comunicació, els propis interlocutors del VIH, ens ho repeteixen constantment, que ha sigut un relaxament de conductes, que si a la gent ja li és igual, que si... Tot això no coincideix amb la realitat. Quina seria aleshores l'evolució tant del que és de polítiques de prevenció com d'acceptació de les persones que tenen VIH, això com polítiques i conductes, quina és l'evolució en els darrers anys? Mira, una mica ja has explicat abans, i quina és la situació actual? La prevenció ja ha evolucionat en aquest sentit, perquè la prevenció, el mateix checkpoint, és una mostra. El diagnòstic precoç, en aquests moments, n'hi ha d'altres, però probablement sigui l'estratègia més eficaç per detenir l'expansió de l'epidèmia. El que passa que en un context com són els homes que tenim relacions sexuals amb homes, doncs encara que hàgim aconseguit disminuir el diagnòstic tardà, passa encara massa temps entre el moment d'un infecció i el moment en què aquesta infecció es posa sota control. Vull dir que la persona rep tractament antiretroviral i deixa de ser infecciosa. En el temps que passa entre una cosa i l'altra, n'hi ha hagut prou com perquè el virus continuï estenent-se. A més, en un entorn en què la prevalença és tan elevada i en què encara el retard diagnòstic s'estima en un 20%. Això són les claus i els veritables factors o els veritables determinants de les seroconversions. No aquesta cantarella que a mi em posa particularment nerviós de sentir que si les persones no es preocupen o si és que s'han relaxat, perquè al fer això estem realment eliminant possibilitats d'evolucionar, perquè donem per fet que no podem vèncer aquesta situació perquè la gent s'ha relaxat, perquè la gent no es preocupa, perquè la gent no li fa por la sida o el VIH. No hi ha res d'això que sigui veritat. Ho constaten els nostres estudis, constaten tots els nostres diagnosticats. En aquest centre diagnostiquem el 40%, als voltants del 40% del total de casos que es produeixen o que es notifiquen, més ben dit, a Catalunya anualment amb homes que fan sexe amb homes. Per tant, tenim una experiència acumulada que penso que s'hauria de tenir en compte. I hem de combatre aquests missatges reduccionistes de que els homes gais ens infectem perquè volem. Perquè al final, quan escampem aquesta idea, el que fem és estar estigmatitzant d'una manera molt cruel i molt greu a un col·lectiu que ja té altres problemes. Indicaves que els dos factors que has indicat són el retardament en el diagnòstic i l'altre era la prevalença. No tinc clar que tot el món tinga clar que és, els nostres espectadors, que és la prevalença, que es refereixes amb això. Explica una mica també aquest factor. És el total de casos que tenim acumulats d'infecció. Això vol dir que podríem dir que en ciutats com Barcelona, 25 de cada 100 homes homosexuals o que tenen sexe amb altres homes tenim el VIH. Això vol dir que tenim una prevalença molt elevada. D'acord? N'hi ha de molt més elevades, si volem, en el món, però no ens hem de comparar amb aquestes. Malgrat tot, aquesta prevalença, un 25%, és molt superior a les prevalences que en població general hi ha molts països, gairebé la majoria de l'Àfrica subsahariana. És a dir, ens escandalitzem per la situació a l'Àfrica subsahariana i en tenim una de similar o pitjor a casa nostra i, en canvi, l'assumim com per natural. El que passa és, clar, la diferència és que aquí hi ha tractament i, per tant, no acaba sent tan dramàtic l'impacte de l'epidèmia. Però això és la prevalença. Això no ens ha de fer por, però, perquè això no vol dir que el 25% dels homes homosexuals potencialment puguin transmetre la infecció. Aquesta majoria de persones, si estan diagnosticades i correctament tractades, doncs tindran una càrrega viral sota control, indetectable, i serà impossible, en la pràctica impossible, que puguin transmetre la infecció a terceres persones. La importància del diagnòstic. Exactament. Per això et deia fa una estona que aquesta estratègia, la de diagnosticar i invertir els recursos en diagnòstic precoç,
és molt més eficient en aquests moments que hem de mirar què fem dels pocs diners que tenim que invertir-lo en altra mena de campanyes o estratègies que, a més, són de molt difícil avaluació perquè poden ser estèticament molt boniques, mediàticament molt impactants, però que al final no es pot comptabilitzar mai com s'ha traduït això en una reducció de noves infeccions. En canvi, diagnosticar i tractar segur que comporta estalviar-nos noves infeccions. Malgrat tot, hem d'anar més enllà, perquè nosaltres mateixos estem instal·lats en una dinàmica en la que, mira, fem 5.000 proves l'any i això són molt, ja veus que són molt cost eficients, perquè només amb 5.000 proves diagnostiquem el 40% del total de casos amb BAC-CH a Catalunya. Però amb això, que amb números absoluts, perquè se m'entengui més bé, vol dir uns 130-140 homes anuals que es diagnostiquen BAC positius. En aquesta situació no hi podem estar permanentment. És a dir, és massa elevada aquesta xifra. Nosaltres hauríem de començar a veure un declivi de noves infeccions i, en canvi, no el veurem. No el veurem perquè en aquests moments i en l'entorn en què estem no podem anar més enllà. Això és com treure aigua del mar, doncs intentar buidar el mar, no? És a dir, sí, pots anar buidant aigua, però n'entra molta. I s'hauria d'invertir en noves recerques per a veure què es fa o quina seria la perspectiva? S'hauria d'invertir més en diagnòstic precoç, no només presumir de tenir uns centres que feien la prova, sinó realment dotar-los i capacitar-los correctament perquè puguin arribar a marcar una incidència, a doblegar la incidència del VIH, la corba de noves infeccions, cosa que no està passant. En aquesta situació, ja t'ho he dit, podem estar anys fent el mateix, probablement estem estalviant moltes infeccions, però no aconseguim anar endarrere, i és que l'objectiu final ha de ser anar endarrere. No podem tenir les noves generacions d'homes gais amb aquestes prevalences tan elevades, perquè els tindrem vivint en un context socialment més acceptable, amb uns drets, amb unes lleis que els protegiran, però amb una salut molt precària. No ens oblidem que és un problema de salut gravíssim, el VIH, i això és quelcom que hauria d'escandalitzar a la classe política, al propi col·lectiu, i fer que ens belluguéssim amb un veritable lobby per poder trencar això d'una vegada. I això no és així. No se sap ben bé per què, però no passa a casa nostra. És a dir, fins i tot les polítiques s'acaben diluint en polítiques cap a la població general, que no està en risc de contraure el VIH o que està en molt poc risc de contraure'l. Se segueixen invertint els pocs diners que queden, no de manera... Mira, t'ho explicaré una manera més entenedora. Com pot ser que sigui el grup prioritàriament més afectat i no el que rebi més recursos? Em podran dir, és que no volem que s'estigmatitzi el col·lectiu... Escolteu, als països europeus al nostre entorn, on el col·lectiu homosexual és des de sempre, a diferència d'Espanya, que van ser els usuaris de drogues per via parenteral, el col·lectiu que relaciona amb el VIH, perquè és realment el conductor de l'epidèmia del VIH, perquè és un grup tancat, l'homosexualitat, perquè es donen tots els factors com perquè l'epidèmia es pugui estendre. És molt més fàcil que això ho faci qualsevol epidèmia en un grup tancat de població que entre la població general. Ja hem vist que amb el pas dels anys, dels 80 cap aquí, Europa no ha passat el que passa a l'Àfrica subsahariana o a l'Àsia, no? És a dir, no s'ha escampat pel total de la població. Aquests col·lectius, o el col·lectiu homosexual, ni a Alemanya, ni a França, ni al Regne Unit, està més estigmatitzat del que ho està a casa nostra pel fet de la sida. I el nivell de prevalença va baixant en noves generacions? Això no, és diferent. No, no va baixant. Espanya és un dels pocs països en què creix. Vale. A més, és l'únic grup de població en què creix. Ara bé, això, esclar, aquells que no els interessa, perquè es reconeix un fracàs en les polítiques preventives, et diran, home, creix perquè fem moltes proves, hem avançat molt amb el diagnòstic precoç, i per tant, si tu fas amb el diagnòstic, vull dir, amb l'accés al diagnòstic, i per tant, si tu fas moltes proves, tindràs més afectats, evidentment. Però és que no és això, perquè un cop depurades les dades, inclús per freqüència de la prova, veiem que en el col·lectiu d'homes que fan sexe amb homes és l'únic grup de població, exclusivament l'únic grup de població a Espanya, on l'increment de noves infeccions és estadísticament significatiu. I això és així, no m'ho invento jo, és constatable i comprovable. I malgrat tot, les polítiques no varien. No en parlem encara del problema en el col·lectiu homosexual. Parlem del VIH com si fos quelcom que afecta tota la societat. Potencialment sí, és així, però la veritat i la pràctica no afecta tota la societat. On són les noies i les dones infectades d'aquest país? N'hi ha, esclar que n'hi ha, esclar que n'hi ha. I, evidentment, tot i que tenen una incidència molt més baixa, quan ho multipliquem per 40 milions de persones que poden viure potencialment a Espanya, doncs ens trobem amb uns quants milers de persones infectades. Però
On són les noves generacions, les que no venen per ús de drogues per via parenteral o han estat infectades per les seves parelles, que d'una o altra manera també havien contret l'epidèmia a través de l'ús de drogues per via parenteral? És a dir, on són aquestes persones? On són els nous, les noves generacions de dones o de noies adolescents que tinguem infectades pel VIH? No existeixen. Sortosament no hi són. Hem de parar atenció en el col·lectiu. I si no ho fem nosaltres mateixos, no ho farà ningú. Aquest discurs fa anys que l'arrossego, em puc fer pesat i cansí, segurament que sí, però tampoc no el penso variar mentre no vegi que hi hagi un canvi d'actituds. Al final, la classe política d'aquest país em corregeix fins i tot a mi quan em poso tan vehement i em diuen que ens hem d'adreçar als joves. I jo penso, a quins joves? Els nostres? Els que ara s'inicien en el món de la sexualitat, aquells que veiem diàriament en el checkpoint que encara no estan infectats però que ho estaran d'aquí poc temps, perquè el fet de que siguin negatius i per molt que els donguem tots els elements que tenim al nostre abast perquè es protegeixin, no ho aconseguiran del tot, perquè és impossible, no podem demanar el 100%, no hi ha res en aquesta vida que sigui el 100%, i molt menys demanar a algú que utilitzi un preservatiu el 100% de les vegades que tingui relacions sexuals. Bastarà que s'enamori, bastarà que es prengui dues cerveses com perquè perdi la percepció de risc, i en aquest context s'infectarà. I això és una desgràcia, no té un altre nom, i com a tal hauria de ser abordada. I no, jo penso que l'únic relaxament que s'ha produït en aquest país, ja que parlem de relaxació, és el de tots plegats a l'admetre com a natural una cosa que no ho és. I aquí estic fent ara, potser estic seguint molt punyent, però és que vull fer un punt d'activisme en aquest sentit. Hem de ser un problema per la societat, l'hem de tornar a destacar. No pot ser que assumim aquestes polítiques actuals i que simplement ens vanagloriem que hem fet uns passos, òbviament importants, en el diagnòstic precoç, però que òbviament no són suficients. M'agradaria afegir, pel que fa a la prevenció, que encara s'entesten algunes persones en basar-la exclusivament en el canvi de conductes, com si això fos possible més enllà del que ja s'ha fet. És a dir, per alguns la prevenció del VIH és tan senzill com fer servir un condó, és a dir, canviar la conducta. Però és que la gent ja en fem servir de condons, en fem servir moltíssims de condons. Mai les empreses de condons havien vengut tants condons, i especialment que siguin utilitzats per homes que fan sexe amb homes. Però amb això no n'hi ha prou. És hora d'obrir la porta a noves tecnologies, com poden ser, i a invertir de bo, no només de paraula, en la profilaxis preexposició, en els microbicides rectals, en tot allò que de manera complementària en el condó podrà fer potser que algun dia aconseguim doblegar aquesta curva de la incidència que tenim tan elevada de noves infeccions. Qui vulgui o qui cregui que el VIH es pot prevenir exclusivament amb l'ús de preservatius, com a mínim és ingenu, si és que no té mala fe al darrere. És a dir, això ho hem de dir clar i català, sí. I molesta moltíssim dir això. Sí que és cert que, per exemple, quan una vegada si vens aquí tot això, sí que observes que hi ha informació que no és del domini públic o que no és tan coneguda més enllà de l'ús dels preservatius. I això és una cosa que... És que no es vol que sigui coneguda. Que sí que xoca. És que els responsables de la salut pública en aquest país tenen una actitud, els més ben intencionats, paternalista. Pensen que si posem a l'abast de les persones tota la informació, deixaran de fer servir preservatius o encara els faran servir menys. No els agrada que els expliquem que les persones VIH positives no són cap problema per ningú quan tenim el VIH sota control. Però això... És obvi que s'ha de conciliar un missatge preventivista, evidentment, des de la prevenció, i el condó és una eina per prevenir, això no ho discuteix ningú. En distribuïm des d'aquesta entitat més de 100.000 cada any de preservatius, no només des del propi centre, sinó també externament. Per tant, no podem estar en contra del preservatiu de cap de les maneres, però el que diem és que el preservatiu té unes limitacions. Hi ha un fet, que és que l'estigma... En què rau l'estigma? Perquè també em preguntaves per l'estigma. L'estigma rau amb la por dels altres a infectar-se d'algú a qui es veu com un vector de la infecció, com un potencial transmissor d'un virus. Si la gent sap i assumeix el missatge de que la gent diagnosticada i tractada correctament no pot transmetre la infecció, perquè això és així, és a dir, això ho sabem, això és un fet que és irrefutable, ens ho ha demostrat la ciència, i per tant pot agradar o no pot agradar, no acabo d'entendre per què no agrada, perquè de fet és una de les notícies més importants, qualificada per la revista Science com the breakthrough of the year l'any passat, que hem tingut amb 30 anys de sida, però bé, hi ha qui s'entesta en què no, es veu que haguéssim preferit que no es pogués demostrar això, que les persones VIH positives un cop tractades deixàvem de ser infeccioses.
Un dels motius pels quals la gent no es fa la prova, els homes gais, alguns no es fan la prova i són reticents, no és la por el que els hi farà la infecció en el cas de que resulti positiva la prova, sinó la por a com els tractarà el col·lectiu homosexual. Hem d'educar, per tant, el col·lectiu homosexual explicant-los que les persones VIH positives, un cop tractades i diagnosticades, més ben dit a l'inrevés, diagnosticades i tractades, no representaran cap risc per ningú, fins i tot encara que no s'utilitzessin mesures preventives. La informació científica no és per una elit que l'ha de controlar i deixar-la anar quan li convé i com li convé a la ciutadania. La ciutadania té el dret a estar informada i està correctament informada. Per tant, si trenquem aquesta por, també trencarem la por a fer-se la prova a aquells que la tenen, perquè això no es farà en dos dies, però estic segur que això acabarà impactant en el concepte d'estigma associat al VIH. És a dir, i a tot nivell, a més hi ha altres motius per fer això evident. Hi ha, sobretot al nord d'Europa, altres països del nord d'Europa i altres països del món, no tant a Espanya, però també hi ha hagut casos, hi ha una tendència a la criminalització de la transmissió del VIH. És a dir, escolta, el VIH no es transmet quan està tractat, per tant, tot això caurà pel seu pes. I malgrat tot, aquí tenim encara unes controvèrsies enormes amb això, no? És a dir, fins i tot hi ha metges que ara mateix em censurarien, responsables de la salut pública, que em dirien amb el teu missatge estàs provocant que augmentin les infeccions, quan és exactament a l'inrevés. I a més això és una política que aquí en aquest país no s'acaba d'assumir, però que des dels Estats Units a altres països europeus és amb el que s'està treballant actualment i sortosament, encara que perdrem l'oportunitat de col·laborar-hi, espero que finalment ens n'acabem beneficiant, perquè és que si no, no avançarem ni un sol pas. No podem basar la prevenció del VIH només en el canvi de conductes, perquè les conductes són modificables fins a cert punt. O potser fins i tot diria que les conductes ja es modifiquen. És a dir, no modifica conductes aquell que en el 95%, el 98% dels casos que té relacions sexuals fa servir un condó, ja les ha modificat les conductes. Però amb això no n'hi ha hagut prou per detenir la possibilitat d'infectar-se en un context on la probabilitat és tan elevada. Hi ha models similars a BCN Checkpoint arreu d'Europa o arreu del món, vaja, altres països? Són oberts centres similars a partir de la nostra experiència a Lisboa, a Atenes, a Belgrat i fins i tot a altres com a Suïssa o Dinamarca han canviat el concepte que tenien pel concepte checkpoint. En si mateix avui en dia el checkpoint és tot un concepte no només pel que fa a la detecció del VIH sinó també d'altres ITS. I si no fos perquè estem en aquest context en el que ara és difícil innovar a causa de la falta de recursos a tot nivell, però sobretot econòmics, doncs estic convençut que en el fons evolucionarem cap a un concepte de salut més integral. També dir que en el checkpoint, gràcies a la bona acceptació que té entre la comunitat, ens permet des de conduir estudis conductuals, per cert, estudiar incidència del VIH en el col·lectiu a través d'una cohort de seguiment d'homes VIH negatius. Seguim a més de 5.000 homes en aquest moment, és a dir, tenim més de 5.000 persones reclutades, a les quals fem un seguiment dos cops a l'any o un cop a l'any almenys per poder estudiar la incidència i també col·laborem amb la recerca comunitària, amb programes com el Chequear, que permeten als investigadors d'IRSI Caixa obtenir mostres biològiques de les persones que seroconverteixen i, per tant, aprofundir en aquests processos de seroconversió de cara a l'obtenció d'una vacuna per la sida. Per tant, el centre potser això no es veu, es veu simplement com un lloc que ofereix la prova, però al darrere hi ha molta més cosa.